Bon jorn a tothom. Soc l'Antoni Tàpies. Tàpies pels amics. Diuen que a mi m'agrada de tant en tant provocar amb les meves obres. Bé, no puc dir pas que no, però el que realment és una provocació és treballar 8 hores diàries amb un sou de merda. A més, també he fet molta obra molt suggerent. I quan aconsegueixo vendre-la per uns quants milers d'euros, encara és més suggerent. A mi m'agrada experimentar amb la matèria. Si em doneu un tros d'argila, frueixo com un vailet. També diuen de mi que surto molt seriós a les fotos. Però què voleu? Que pensin que faig bajanades? Per bajanades, les del Miró. Modèstia a part.